Són les imatges del Luis Señor Picó, que estava, per a mi estava, després de tot el que ha caigut i tot el que ens va destacant, estava en bones condicions per a la pràctica del futbol. I d'aficionats, Salva, votaven 2.000, eh? Sí, segur que n'hi havia més de 1.000 persones. Crec que és la millor entrada de la temporada, indudablement. I la vesprada no donava per això. I és que la tarda alta fa molt, eh? Ser líder anima molt al personal, però jo crec que el que més anima al personal, i n'hi ha que ser com toca, és la Unió Esportiva Alzira. Jo crec que estem enguany disfrutant de veure un equip que no només juga a futbol, perquè parlem de les segons parts de l'Alzira, que és un equip dièsel, però jo crec que l'Alzira d'enguany és un equip amb moltíssims recursos. Mira, les jugades a valor parat, una de les claus, i això que encara no n'han fet moltes. Cada valor parat, perdó, cada jugada de valor parat és perill de gol. És més gol. Encara que sigui de mig camp. És més gol. És més gol, sí. Perquè jo estic segur que si Cardona tira 3, de les 3 n'hi fica una. Que si Edu tira 3, de les 3 n'hi fica una. I les que estan molt lluny les fan en 2 jugades, busquen la segona jugada, i homes com Sergio Eras o Héctor Pilán van molt bé de cap, i si no rematen directe propicien l'entrada d'algun company. Jo tinc que dir que jo enguany, vosaltres ja ho sabeu, que jo soc el que tinc que seguir tots els partits de la Unió Esportiva Alzira, inclús des de la pretemporada me'ls vaig tindre que mascar tots, i l'equip està molt compensat, i jo veig un molt bon equip. Mira aquesta jugada, quina parà és jugar a futbol, perquè parlem de les segons parts de l'Alzira, que és un equip dièsel, però jo crec que l'Alzira d'enguany és un equip amb moltíssims recursos. Mira, les jugades a valor parat, una de les claus, i això que encara no n'han fet moltes. Cada valor parat, perdó, cada jugada de valor parat és perill de gol. És més gol. Encara que sigui de mig camp. És més gol. És més gol, sí. Perquè jo estic segur que si Cardona tira 3, de les 3 n'hi fica una. Que si Edu tira 3, de les 3 n'hi fica una. I les que estan molt lluny les fan en 2 jugades, busquen la segona jugada, i homes com Sergio Eras o Héctor Pilán van molt bé de cap, i si no rematen directe propicien l'entrada d'algun company. Jo tinc que dir que jo enguany, vosaltres ja ho sabeu, que jo soc el que tinc que seguir tots els partits de la Unió Esportiva Alzira, inclús des de la pretemporada me'ls vaig tindre que mascar tots, i l'equip està molt compensat, i jo veig un molt bon equip. Mira aquesta jugada, quina parà fa Rangel, perquè el jugador li canvia l'orientació. Ell era fora de joc ja, havia assenyalat fora de joc. La primera parada ja era fora de joc. Això són imatges de la primera part en el que el jove espanyol aguanta molt bé aquests primers 45 minuts en el terreny de joc, pressionar molt als jugadors de l'Alzira, en concret a Edu López i a Víctor Cardona. L'Alzira no podia llevar-se aquest marcatge pegajós de damunt, i li costava un poquet més, i va ser prou igualar aquesta primera part. Inclús en alguna ocasió pel jove espanyol, també a la segona part, el que deia Salva, l'Alzira de les segones parts juga en l'avantatge que és un equip molt ben treballat, que té molta experiència, i que està jugant en un camp que medís 65 per 104, i això crema molt al rival. Mira, jo sempre dic el mateix quan parlem de l'Alzira o me pregunten de l'Alzira, i és que en la primera part que va fer el jove espanyol, que va fer una primera part en la que se va jugar més temps possiblement en el camp de l'Alzira que en el camp del jove espanyol, fent tot això el jove espanyol i fent-ho bé i creant alguna ocasió de gol, l'Alzira ne va tindre 2 molt clars. És un equip que inclús així te propicia ocasions de gol. O sigui, en quan tu baixes un poquet el pistó o en quan te despistes un momentet, en seguida hi ha una o una altra en la que tu saps que l'equip pot marcar en una falta, com estàvem veient. Ahir veurem ara, possiblement, una jugada que va fer Carlos Martín en la primera part, després de 2 driblings, que Jutay la va treure al porter molt por ahí, pegant un defensa. El de Edu López, en aquestes jugades té que transcorrer l'Espuny Isidro per a treure el gol. En aquest 0-0 acabava la primera part. Ja acabar l'Alzira, una altra característica de l'Alzira, que tots ja també ens en donem compte, és que conforme acaba les primeres parts, que sempre les acaba bé, es comença les segons. Amb molt de ritme, li dona molta verticalitat al futbol que fa, i mira com vas començar la segona part, ocasió pa aquí, ocasió pa allà, i en seguida, perquè així... És la gran parada de Rangel.
I ahir li se'n passa, arriba a terra, no arriba. Rangel és un porter molt qualificat i tindrà un bon porter ahir. El millor va ser el porter del jove espanyol dels 22 jugadors. I el pitjor del partit jo crec que va ser en diferència l'àrbit, Ron Calvo. Sí. Però un arbitratge per mi molt pèssim, no perquè hagi favorir a un, sinó que pitava coses absurdes, necessitava pitar... El peu canviat, està molt bé... Estem parlant de bola parada, però les corres també són terribles per a l'equip contrari, Salva? Totes les jugades que té assajades la Unió Esportiva Alzira, mira esta, que per què poquet se'n va la cabotada de Sergio Eras, així una altra, que trauen allí el primer pal. O sigui, és que són una quantitat de recursos, i espera't, i jo sempre estic dient, encara no han arribat els gols de Sergio Eras, que arribaran, que és un home que per dalt va, però que molt bé. Mira que parar li fa, el porter va estar impressionant, mira que parar li treu. O sigui, que tenen que arribar, mira que gol més bonico, mira que gol més bonico. En què s'ho ha evitat? En què s'ho ha evitat? Això és un gol de definició, mira com els ametralla tots, lògicament. És un killer, i aquest home ho ha demostrat ja en algunes temporades. Que tranquil·litat té. És que, a més, acomoda el cos davant dels defenses perquè no li puguen llevar la pilota, se deixa el baló en la cama esquerra i suavement en l'esquerra. Ahir l'Alzira ja dominava per complet el joc espanyol. Ahir me puc caure algú més, esta rifa. Que també tira trencant. I el porter de la Moisidro és el que s'ha de lluir. De totes les que estan arribant en la segona part, una darrere d'una altra. El voler de tranquil·litat, falta. No, és que en un partit, este partit normal acaba 2 o 3 a 0, tranquil·lament. Sí. Bueno, ara li ve a l'Alzira, crec jo, i de bo públic les províncies, 3 partits que són superimportants. Compte el Tàder també, que és el tercer d'este trio de partits. El dijous viatja a Elda, després recebeix el Mestalla el dissabte i l'altre dissabte viatja a Tàder. I dic que són importants aquests 3 partits perquè la jornada 15, que és la quarta, descansa l'Alzira. Entonces té que acumular punts en aquests 3 partits. Per aquesta jornada de descans, que ell no pot disputar els 3 punts en joc, té que tindre revals per continuar ahí líder. Jo crec que si l'Alzira fera 7 punts en aquests 3 partits... Jo ja es firmava.